Els veïns i veïnes de Cerdanya, el Turgell i Berguedà tindran més facilitats per demanar la gratuïtat del peatge del túnel del Cadí. El govern ha simplificat els tràmits i limita el pas a 4 trànsits diaris i a 2 matrícules per usuari. La Generalitat, a través d'un nou decret que està preparant, modernitzarà, doncs, el sistema de descomptes a partir del 31 de març de l'any vinent, quan entrarà en funcionament una plataforma web que permetrà simplificar els tràmits que han de fer els empadronats a aquestes comarques per tal d'obtenir la gratuïtat. La digitalització permetrà fer els tràmits en línia i no haver d'anar personalment als consells comarcals, tot i que es mantindrà l'atenció presencial. La novetat és que caldrà descarregar-se l'APP Aguai al telèfon mòbil i vincular-hi un màxim de 2 matrícules per usuari. Per tant, el funcionament ja no serà amb targeta, com actualment, sinó amb aquest nou sistema que evitarà les picaresques de poder passar el túnel de franc amb la targeta prestada. Es limitarà també a 4 trànsits diaris. Per a les persones que es donin d'alta, aquesta mesura serà aplicable a partir de l'entrada en vigor del decret, que està previst que s'aprovi entre el setembre i l'octubre. Per les persones ja inscrites, hi haurà un període de transició fins al 30 de juny del 2025. D'altra banda, a partir d'aquest setembre, a les 22.000 persones que ja gaudeixen de la gratuïtat del túnel també s'hi afegeixen professionals liberals acollits a mútues col·legials i també totes les persones de 67 anys o més que tinguin assignat un centre d'atenció primària en alguna de les 3 comarques.